Bon dia, doncs avui anem cap a Muralles de Finestres. ¿Y lo pondrás en Pirates? Espectacular, cap a Finestres, la muralla de Finestres, que li diuen la gran muralla xinesa. Bé, amics, per fer aquest pantà necessitarem autorització G, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Jo tinc ACA, per això he hagut de llogar el caiac, que ja porta la seva matrícula i ja té el seu permís. Guapíssim. Aquí darrere meu, els companys. Espectacular, roques al mig de l'embassament. Uah, passada. Els dos companys d'avui anem per aquest estret d'aquí davant i a veure si trobem voltors a les parets, els nius dels voltors. Voltors, aquí dalt. Es veu poc, però estan aquí dalt. Mireu, aquí hi ha 4 voltors. I els companys aquí davant. Cabres aquí davant. Tenim les cabres aquí. Uau, guapíssim. Xulíssim. El voltor està just aquí sobre, aquí. Ens està mirant. Quina passada el voltor. Just aquí. Al mig, ara està traient el cap. El veieu? Amics, aquí davant el que hem vingut a veure, Finestres, el mur de Finestres, just al costat oposat de Mont-rebei. Guapíssim, ara entrarem a dins tot el mur, tota la banda, tot el mur, i entrarem per la banda esquerra cap a dins el mur. Quina passada, nois. Super espectacular. Guapíssim. Amics, ja hem arribat, aquí darrere ho tenim. Guapíssim, ara desembarcarem, farem un petit esmorzar amb els companys d'avui i fins la propera. Sí, guapíssim, demà més. Corri, Nuc! Corre, solta!